La llei de pressupostos no deixa de ser una resposta conjuntural a un problema de desequilibri entre ingressos i despeses i per tant podríem dir que la llei de pressupostos en abstracte i sense res més seria un ajust conjuntural, però quan va acompanyada no només de la llei d'acompanyament o de l'impost de successions sinó també d'aquesta llei òmnibus, veiem que la llei de pressupostos del 2011 és un ajust conjuntural per abordar ja reformes estructurals. I la llei òmnibus el que ens situa ja és un model social diferent, un model de regulació de la prestació de béns i serveis públics diferents, un model on sembla que el que es vol és fer primar els negocis davant dels drets socials o de la preservació del medi ambient. Poca transparència, no s'avisa prèviament de canvis que es volen fer de coses ja acordades o aprovades, però tampoc es permet la participació d'aquells àmbits de participació institucional on aquestes coses s'havien vist anteriorment. L'altra consideració que fem és que l'avantprojecte no presenta cap justificació tècnica ni econòmica que justifiqui ni demostri la bondat de les mesures que es plantegen. Quan ja anunciàvem que la llei de pressupostos corria el perill de que, en comptes de ser un ajust conjuntural per ajustar ingressos i despeses, acabés obrint la via a reformes estructurals del model de provisió de béns i serveis públics, la llei òmnibus ho acaba de sentenciar. La llei òmnibus ens acaba de dir que es fa una opció per al canvi de model social i que, per tant, les retallades pressupostàries estan en la línia d'avançar cap a un model social on la provisió de drets socials, la protecció del medi ambient quedaran supeditades als interessos del sector dels negocis. I això per nosaltres és criticable tant pel fons com també perquè en una situació de crisi econòmica això no ens ajudarà a sortir de la crisi econòmica, això no generarà més activitat econòmica, però això afebrirà els drets socials, trencarà elements de cohesió social, generarà més fractura social i malauradament no crearà ocupació. Nosaltres el que demanaríem seria que la llei es fes com s'han de fer les lleis en aquest país, que és primer debat social, després debat parlamentari. La llei òmnibus és preocupant perquè posa les bases perquè aquestes reformes conjunturals que són els pressupostos consolidin aquest model social diferent, aquest model de provisió de béns i serveis públics diferents. Per tant, ens preocupen les dues coses. Una perquè són retallades directes que tenen efectes negatius sobre l'ocupació i la qualitat dels serveis avui, pressupostos, però una altra perquè això s'acaba sentenciant com a definitiu, que és la llei òmnibus, com a definitiu i cap a pitjor, no?